Des d'exposicions itinerants del Museu Valencià d'Etnologia, l'ETNO, estem treballant també a casa. Estem preparant dues exposicions itinerants per afegir al programa. Concretament, estem adaptant les exposicions de Prieta en las filas i Jarque, la càmera i la vida. I també volem comentar als ajuntaments que actualment tenen exposicions nostres als seus municipis que, donat l'absència de públic per al tancament del coronavirus, volem proposar-vos la pròrroga d'aquestes exposicions fins al moment que vosaltres vulgueu. I també comunicar a aquells ajuntaments que tenien peticions d'exposicions per a muntar en aquest període, pues, que tindran una prioritat a l'hora de poder triar una nova data per al muntatge de les seues exposicions. Espero que això no dure molt i prompte tornem a veure-nos. Salutacions!